L'Observatori de la Qualitat de l'Aire del Camp de Tarragona 2019, impulsat per Repsol, ha incrementat el control dels compostos orgànics volàtils tant al polígon nord, on s'han mesurat 9 poblacions i barris mitjançant 11 punts de mostreig, com al polígon sud, que s'ha incorporat a l'Observatori mitjançant 13 punts de mostreig a 9 poblacions o barris. I ara crec que comencem a tenir coneixement, comencem a tenir bases tècniques i científiques sobre les quals apalancar-nos, sobre les quals treballar per millorar. Crec que és important l'aposta que està fent Repsol i el territori i la indústria per seguir reforçant i seguir creient en que l'Observatori és una eina vàlida, és una eina que aporta coneixement i que pot servir per una cosa que crec que és molt important, i és per adquirir aquell camí de millora contínua que hem d'anar assolint tots. Els resultats dels mesuraments constaten que totes les emissions segueixen per sota dels límits legals i recomanats. En el cas específic del benzè, si bé es mostren diferències entre poblacions, tots els valors es troben per sota del límit d'emissió que estableix la normativa espanyola i europea. I en cas del butadiè, que és un compost no regulat per cap normativa, les mitjanes anuals estan per sota de les recomanacions amb bones pràctiques internacionals. El que pretén l'Observatori en aquest sentit és contribuir a donar resposta a aquesta inquietud. Estem en una situació que podem tenir tranquil·litat pel que fa a la qualitat de l'aire en el Camp de Tarragona. Jo crec que aquest treball en comú, aquesta transparència, aquest treballar des de tots els sectors i incorporant tots els alcaldes de la zona, la Diputació, els diferents representants de la ciutadania, el que ens ha de permetre és també generar aquest espai de confiança per tal de que aquesta informació sigui també més fàcilment traslladable a la ciutadania. L'Observatori vol ser una eina oberta i compartida per tots els agents del territori, públics, socials i privats. Aquest any, l'Associació Empresarial Química de Tarragona s'ha incorporat com a membre de l'Observatori. La voluntat de la companyia és liderar des del punt de vista ambiental, científic i acadèmic el coneixement de tots els compostos orgànics volàtils i poder planificar totes les accions de millora de control de les emissions, encara que estiguin per sota dels límits establerts per les administracions. La presentació s'ha fet virtualment i ha participat prop d'un centenar de persones.